Vale, benvinguts a aquesta nova jornada. Donarem 5 minuts a que els assistents acabin d'entrar i, bueno, i així donarem el tret de sortida a la Mireia i a la Noemi. Vale, doncs si em sembla bé, començarem ja. Doncs, bueno, benvinguts en aquest webinar. En aquest webinar descobrirem com la intel·ligència artificial ha arribat per a revolucionar el món del ERP. Concretament veurem com Copilot, amb Dynamics 365 Business Central, pot ajudar a augmentar tant l'eficiència com l'automatització de tasques i impulsar la creativitat de la teva empresa. Avui tenim l'honor de comptar amb la Mireia i amb la Noemí, que formen part del Triangle Group de Serveis, que és una empresa especialitzada i focalitzada en Microsoft Dynamics 365. Llavors, Mireia i Noemí, us deixo el torn de paraula. Llavors, qualsevol pregunta que tingueu durant la jornada, si us plau, si ho podeu compartir al xat i així intentarem resoldre-ho a mesura que anem presentant. Perfecte. Doncs, si voleu, comencem presentant una mica el que veurem durant la pròxima hora. Primer començarem explicant una mica com ha entrat la intel·ligència artificial al món empresarial, que de ben cert que tots més o menys ho coneixem. Després explicarem una mica, com deia el Sergi, la intel·ligència artificial, com ha arribat al món de Microsoft, de la mà de Copilot. I després farem una demostració de com funciona la intel·ligència artificial dins d'un ERP. Explicarem una mica el que es preveu pel futur, els llançaments que preveuen d'aquí uns mesos, i després, com ha comentat en Sergi, farem preguntes i respostes. Tots els dubtes que heu tingut durant l'exposició, al final els podrem resoldre. Doncs, si voleu, comencem una miqueta. Actualment, tots haureu escoltat parlar de la intel·ligència artificial i ja ha arribat també al món de l'ERP. No és una eina que ens ajuda a diari. Llavors, actualment sí que hem vist que la facilitat d'adaptació de les empreses es basa sobretot en un equip de treballadors empoderats amb eines que els permeten treballar d'una manera més ràpida, eficient i flexible. Les empreses actualment estan creixent sense sobrecarregar els seus equips i sense restar inversió en innovació. Aconsegueixen evolucionar i créixer sent més efectives i permetent que les persones que realitzen la seva feina ho realitzen amb processos i eines que els redueixen les tasques rutinàries de cada dia perquè puguin centrar la seva atenció realment amb la feina que aporta valor a l'empresa. Durant dècades, com sabreu, hem realitzat manualment milers de tasques d'aquestes rutinàries, de processos que ens permetien o ens permeten seguir el funcionament de l'empresa.
però ara mateix ha arribat la intel·ligència artificial que el que ens permetrà és reduir totes aquestes tasques, com dèiem. Si anem a la diapositiva anterior, justament, doncs Microsoft va decidir el 2022 realitzar un estudi amb més de 5.000 treballadors i directius sobre el que dèiem, no? Les tasques repetitives, com impactaven a la feina diària. Llavors van treure les conclusions, que eren dues conclusions així principals. 9 de cada 10 treballadors que expressaven que volien formes de treballar més senzilles d'automatitzar, sobretot aquestes tasques diàries, per poder centrar-se en el que dèiem, no? En feina que aportés valor, i gairebé un 9 de cada 10 treballadors insistien en que era important augmentar l'accessibilitat a la informació, ja que la búsqueda d'aquesta informació també els feia perdre molt de temps, que era molt valuós per fer altres funcions que sí que aporten valor. Llavors, realment, com dèiem, la intel·ligència artificial i un ERP ha arribat per suprimir totes aquestes tasques que diem rutinàries i que no aporten aquest valor. Si anem a la següent diapositiva. Doncs justament el que dèiem, ara que ha arribat la intel·ligència artificial, hem vist que els treballadors, a part de que la intel·ligència artificial ja és molt més accessible perquè té un llenguatge natural en el que nosaltres, sense conèixer llenguatge de programació, podem parlar i podem adquirir aquesta informació. Actualment no substitueix cap lloc de treball, sinó que és una eina que ens ajuda a ser molt més productius, a augmentar la productivitat, i a més, també ens deixa que tinguem el control sobre totes les accions. És a dir, sempre hi ha una supervisió per part del treballador. Val, perfecte. Doncs el que comentàvem, a més, també Microsoft va fer ara al gener, ha fet un estudi en el que ha analitzat l'impacte que ha tingut la intel·ligència artificial als treballadors que l'han començat a utilitzar. I se n'ha donat que el 9 de cada 10 treballadors que estan integrant la intel·ligència artificial al seu lloc de treball afirmen que els ha ajudat a estalviar temps, i 8 de cada 10 reconeixen que els permet centrar-se en la feina que dèiem abans, que realment aporta valor i a ser més creatius, i això els porta a que estan molt més motivats. Com dèiem abans, la intel·ligència artificial a nivell de Microsoft arriba amb una eina que es diu Copilot, que la trobem dins de tots els productes Microsoft i que, per exemple, en l'entorn Office, que segurament és el que estem tots més acostumats, ara ja el trobem en Excel, que ens ajuda a crear una taula, a afegir una columna, ens ajuda a fer els càlculs de funcions que igual fins a dia d'avui no les sabíem fer. Amb Word, per exemple, ens ajuda a escriure un assaig o a escriure sobre un tema en concret que nosaltres li indiquem. Amb PowerPoint ens deixa crear una presentació sobre un tema també que nosaltres els indiquem. Amb Outlook també ens permet començar un correu electrònic, crear un esborrany, o amb Teams fins i tot ens podríem demanar que ens resumís una presentació amb els seus punts principals, que ens recordés les reunions que tenim a l'agenda, etc. Si volem anar a la següent diapositiva. Perfecte. Llavors, com dèiem, avui hem vingut a explicar sobre com ha impactat la intel·ligència artificial o com està entrant la intel·ligència artificial al món de l'ERP, i per ensenyar-vos-ho ja in situ, la Noemí us farà una demostració. Perfecte, Mireia, moltíssimes gràcies per la presentació, també Sergi per la presentació inicial. Com bé ha dit la Mireia fa un moment, Copilot ha arribat per expandir les funcionalitats dels principals productes de la suite de Microsoft, i en quasi tots ells els automatismes que ens aporta són bastant impressionants. I ara, entre cometes, és el torn que us deixem amb la boca ben oberta amb les capacitats que Copilot afegeix a Business Central, que, per qui no ho sàpigui, és l'ERP pensat per a pimes de Microsoft.
La demo que farem avui veureu que l'entorn està en anglès i és que just està alliberant-se aquesta funcionalitat en castellà i encara no està afinada del tot. Llavors hem preferit per la demo deixar-ho en anglès, però ja veureu que podeu anar seguint perfectament tots els passos que anem realitzant. Començarem amb la demostració. El primer que hauríem de fer, si volem començar a utilitzar la intel·ligència artificial al nostre entorn, és habilitar-la, de manera que podem anar a buscar la pàgina de Copilot i capacitats d'intel·ligència artificial i aquí el que veurem és, d'una banda, la funcionalitat que ja està llesta per fer un preview i que es pot començar a utilitzar i la funcionalitat que ja està disponible per a tothom. D'acord? Aquí, per què tenim aquesta diferenciació? Perquè podríem escollir quins copilots volem activar i podríem decidir quins no volem que els nostres usuaris treballin amb ells. D'acord? De manera que podríem estar determinant si ens interessen uns i alguns volem esperar a que no estiguin a preview, sinó que estiguin generalment disponibles. La idea és que Microsoft anirà afegint totes les funcionalitats que després la Mireia tornarà a repassar als previews i a poc, a mesura que es vagin consolidant, passarà a estar disponible per a tothom. Una primera funcionalitat base en la qual ens ajudarà Copilot és a comprendre de forma més ràpida l'ús, per exemple, que fa l'RP d'un camp concret sense necessitat d'anar a revisar i acudir a la documentació online de Microsoft. Això el que farà serà reduir el temps que un usuari pot tardar en desbloquejar-se, si no sap ben bé per què serveix un camp, i també a la vegada augmentar el seu coneixement de Business Central. Aquí tenim dues opcions per utilitzar-lo. D'una banda, el que podem fer és, per exemple, podem anar a clients. Un segon. Ara sí. Perfecte. Doncs el que dèiem, podem anar, per exemple, a un client i en un moment donat imagineu-vos que no sabem què vol dir aquest credit limit. Doncs simplement el que haurem de fer és preguntar-li a Copilot i automàticament el que passarà és que s'obrirà aquesta barra lateral a la dreta, que és el nostre assistent de Copilot, el nostre copilot a Business Central, i automàticament ja se li ha formulat la pregunta de que ens expliqui què és aquest camp de credit limit. I automàticament el que fa Copilot, després de pensar una miqueta, és treure'ns aquesta informació i fer-nos una descripció. El que volem que veieu és que automàticament també ens indica d'on ha tret aquesta informació. És a dir, que podem anar aquí i de la referència podríem anar a l'origen de les dades que Copilot ha utilitzat per redactar-nos aquesta resposta. D'acord? Perquè, com bé veieu, Microsoft també ens fa notar que la intel·ligència artificial, el contingut generat per intel·ligència artificial podria no ser correcte i, per tant, en última instància és el treballador qui ha de donar per bona aquesta informació. Fins ara el que teníem, perquè poguéssiu fer la comparativa, és que en lloc de preguntar a Copilot sortia un botó de més informació i segurament se'ns obria aquest link directament de la documentació de Microsoft i ara anem un pas més ràpid i ja tenim aquesta primera explicació. Dèiem que hi havia dues maneres. Una seria directament punxant sobre el camp i preguntant i l'altra seria, per exemple, directament utilitzant el xat per preguntar el que nosaltres creguem. Per exemple, li anem a dir que ens expliqui què vol dir aquest camp de costos que tenim per aquí. I Microsoft el que farà, en aquest cas Copilot, està generant aquesta resposta, està buscant els seus models d'informació i ens presentarà un contingut. Aquí el que veiem és que, per exemple, doncs no s'està mullant, no ho ha vist clar i ens ha donat 3 documentacions a les quals podríem acudir per acabar de revisar. D'acord? Aquí és realment quan l'equip ha de posar la voluntat i ha d'estar atent per poder revisar de la informació que ens dona Copilot, doncs què és el que és cert, què és el que no, i fer una primera tria d'aquesta informació. D'acord?
Seguim amb altres funcionalitats que ens afegeix la intel·ligència artificial a Business Central i el que m'agradaria és poder-vos explicar amb més detall aquest chat que crec que ja us ha cridat l'atenció i sens dubte és la funcionalitat, entre cometes, estrella, per dir-ho d'alguna manera, que ens aporta Copilot a Business Central. És una de les funcionalitats que també ha generat a la vegada més expectatives. Per què? Perquè ens permet interactuar amb les dades del nostre RP. Ara ho veurem, com deia abans la Mireia, a través d'un llenguatge natural, sense necessitat de ser experts programadors, podem interactuar amb la intel·ligència artificial. En aquest cas, el que acabo de fer fa un moment és esborrar el xat per començar una nova conversa i si no sapiguéssim per on començar, quan comencem a treballar amb aquests tipus d'assistents d'intel·ligència artificial, d'entrada, per exemple, tindríem dues suggerències. D'acord? Tindríem la suggerència de que ens ensenyi les últimes factures o que ens expliqui com fer un procés de llançar una ordre de ventes. D'acord? Però també tenim altres idees. Aquí, si ens anem a View Prompts, el que podem fer és que ja ens està explicant que Copilot ens pot ajudar a trobar, a explicar i a guiar-nos. D'acord? I, per exemple, podem utilitzar alguna de les bases que ja ens dona. Aquí podem aprofitar per preguntar-li si tenim en estoc ítems que estiguin per sota, anem a posar, per exemple, de 300 euros. I automàticament li llançarem la pregunta. Mentre Copilot troba la resposta, la part positiva és que nosaltres podem anar treballant a l'esquerra de la nostra pantalla, és a dir, que no estem bloquejats i el que podem és anar avançant en la nostra feina mentre esperem que Copilot ens torni la informació. Depenent de la pregunta que fem, pot tardar una mica més d'estona o pot ser una mica més àgil, però en tot cas no faria falta que estéssim esperant, sinó que podríem anar avançant. En aquest cas, ens està dient que ha trobat aquests productes per sota de 300 euros i el que podem fer és anar directament a una de les fitxes del producte o també podem veure aquesta informació a la pàgina directament del nostre mestre de productes. Però aquí no acaba, sinó que ara podríem interactuar amb aquesta informació. Per exemple, li podríem preguntar si algun d'aquests productes jo els tinc categoritzats dins de la categoria cadires, en el cas que existís dins del nostre ERP. D'acord? I aquí podríem anar fent preguntes i preguntes i anar refinant més aquesta informació que ens està donant Copilot fins a aconseguir la informació que realment estem buscant. D'acord? En aquest cas, deixeu-me cancel·lar i continuarem amb altres exemples perquè el que volem és que avui us emporteu bastants exemples de com podríem utilitzar aquesta intel·ligència artificial al nostre favor. En qualsevol moment podríem dir-li a Copilot que comencem un nou chat i fem-li preguntes, per exemple, de la tipologia de quins són els productes que millor m'estan rendint a nivell de ventes. D'acord? I ara mateix sí que deixarem que acabi de carregar la informació perquè veieu quina és la resposta que ens dona. I seguirem preguntant-li una miqueta més. D'acord. El que ens està dient en aquest cas és que no hem set prou concrets, que no sap a què ens referim amb performance. D'acord? Per què volia fer aquest exemple? Perquè una cosa molt important que hem de fer, tot i que ens expressem en llenguatge natural, és que nosaltres hem d'aprendre com hem de preguntar a Copilot, hem d'aprendre com hem de preguntar. I qui diu Copilot diu el ChatGPT o qualsevol altre assistent d'intel·ligència artificial. Com més bons siguem fent prompts, que es diuen prompts vol dir les preguntes de què és el que estem preguntant, la informació la podrem tenir també de forma més acurada. Anem a provar una altra pregunta, a veure si ara Copilot sí que ens entén. Li diem que m'ensenyi les comandes que tinc obertes per Adatum. Aquí no li estic dient si és un client o un proveïdor, però el que m'agradaria és que Copilot anés a buscar la base de dades del meu Business Central, del meu RP, i trobés aquesta informació per donar-nos un llistat. Li donarem un segonet perquè ens ho busqui, a veure si ara ens hem expressat d'una forma que Copilot sí que reconeix. Perfecte. Ara sí que el que ens està trobant, com dèiem, és que Adatum Corporation és un client i, per tant, aquí el que ens està mostrant són
diferents comandes que té obertes aquest client. Ara imagineu-vos que el que volem saber és si hi ha alguna que sigui més antiga d'un any. Doncs també li podríem preguntar, potser perquè volem fer neteja, i estem aprofitant per fer un filtre més ràpid de la informació. Li donarem 30 segons per trobar-ho. Perfecte. I aquí el que m'està dient és que no tenim cap comanda oberta pel nostre client a datum que sigui més antiga d'un any. Per tant, ara podríem anar filtrant i a veure, preguntar-li quina és la més antiga i així trucar al client per desbloquejar-ho, però de moment crec que hem vist uns quants escenaris d'ús d'aquest xat i segur que vosaltres també teniu moltes idees d'informació que us agradaria preguntar sobre les dades del vostre RP. Però aprofitant que estem al webinar, el que volíem ensenyar-vos és quines tasques més podem fer amb Copilot. I el que ens agradaria ara és poder-vos ensenyar com Copilot pot suggerir i ajudar-nos a crear línies de venda amb documents de venda de forma més àgil, documents de venda, l'oferta de venda, comanda, factura, etc. Anem a obrir un sales order, una comanda. En farem una de nova molt ràpidament. El xat el tancarem mentrestant, d'acord? I escollirem el nostre client preferit, que seria Datum, en aquest cas, d'acord. I ara mateix el que faríem amb un RP tradicional seria, evidentment, ja ho sabeu, anar afegint totes les línies de producte que vulguem afegir amb aquesta comanda, però el que us vull ensenyar és que el logotip de Copilot el trobem just aquí a les línies i el que ens està dient és que ens pot ajudar a suggerir-nos línies de venda. Se'ns obre una espècie de xat, d'acord? I aquí és on, entre cometes, podríem dir que passa la màgia. Per exemple, aquí un altre cop anem a donar diferents exemples de casos d'ús. Li podríem dir que ens copi l'última comanda que li vam fer amb aquest client. I automàticament el que farà ara Copilot és anar-nos a buscar. Aquí, si us hi fixeu, ja ens diu quina va ser l'última, perquè podríem fer un clic i navegar. I aquí automàticament ens està donant la informació de quins productes havia comprat i amb quines quantitats. Evidentment, podríem insertar-ho o podríem descartar-ho. Més escenaris d'ús. Un altre exemple que crec que us agradarà molt és el següent. Imagineu que hem rebut un email d'un client en el qual ens està passant una comanda, d'acord? El que faré és que copiaré directament aquí el correu electrònic i us l'ensenyo. Aquí el que ens està dient és que li agradaria que li poguéssim donar informació sobre, doncs, escriptoris negres, que en vol 2 i que li recordem nosaltres i després també cadires blaves, d'acord? Que busque el confort. I aquí és on nosaltres ara li deixarem a Copilot que sigui qui ens estigui buscant aquesta informació. El que Copilot ha de fer és entendre el context d'aquest correu electrònic i buscar dins de la nostra base de dades quins són els productes que compleixen amb aquestes característiques. D'acord? Com veieu, el que està fent ja és està buscant escriptoris i cadires, això ja ho heu entès, i ara veurem quan ens torni la resposta amb quina suggerència ens està llançant. D'acord. Si us en recordeu, havíem dit que les cadires havien de ser blaves, per tant, aquí ja ens està suggerint les Tòquio, que són de color blau, i els escriptoris Atenes. La qüestió és que tenim aquí, si veieu, diferents opcions. Aquí li podem dir que ens mostri línies o que ens mostri línies i confiança. Si tornem a generar amb línies i confiança, el que podrem veure és quina confiança té Copilot de la suggerència que ens està realitzant. I així nosaltres també podem agafar-ho doncs, amb una mica més de seguretat o menys, depenent d'aquest grau de confiança. Li deixarem un segonet perquè ho pensi. I bàsicament el que passarà és que se'ns afegirà una nova columna amb aquesta informació i automàticament ens mostrarà, aquí veieu, quin és el nivell de confiança d'aquesta línia. Per les escritoris és alt, perquè aquests termes i els haurà trobat. En canvi, per les cadires blaves és mitja.
és una confiança mitjana, i aquí potser a nosaltres ens interessa anar a buscar la fitxa d'aquest producte i assegurar-nos que realment coincideix amb el que el client volia demanar. I un últim exemple que m'agradaria fer amb la creació de línies seria si em pego una part d'una numeració i unes quantitats, i ara us explico què és. Concretament el que estic utilitzant és la referència que un client utilitza per referir-se a un dels meus productes, d'acord? És el que a Business Central es diu la taula de referències. Aquí el que us volem mostrar és que Copilot també entén aquesta informació, és capaç de reconèixer-la i és capaç de portar-me els productes amb la meva nomenclatura que corresponen a la nomenclatura que ha dit el client. Si us fixeu, aquí teníem KSI i una numeració i en volíem 4 i KSI 2 que en volíem 5. I automàticament el que ha fet l'assistent de Copilot és anar-nos a buscar que en el nostre RP coincideix amb 2 productes que es diuen diferent i ens els ha portat amb aquestes línies. Important destacar que no podem utilitzar tots els camps de la fitxa de productes per a aquesta búsqueda. Sí que tenim disponibles els més habituals, que seria el número, la descripció, el número de referència, variants i atributs, categories, traduccions, però de moment hi ha alguns camps que ens estan quedant fora i que segurament a poc Microsoft vagi afegint. I ara m'agradaria que anéssim al llistat de proveïdors. Per a veure un altre tipus d'informació i mostrar-vos que segurament us heu fixat abans, quan estàvem als clients, que ja tenia també un logo de Copilot, que de fet no m'estava deixant treure, i en aquests casos, quan estigui a aquest tipus de finestres, Copilot ens ajudarà a analitzar la informació. Deixeu-me que us ho ensenyi. Aquí podem fer analitzar llistes. I ara mateix, doncs, podríem, com abans, fer-li una pregunta. En aquest cas, li estic demanant que ens mostri els proveïdors ordenats per ubicació i per quantitats de compra. I automàticament el que ens està fent és construir-nos aquesta informació amb una vista del mode d'anàlisi. I ara mateix estareu d'acord amb mi que ha anat molt ràpid i que potser és fàcil perquè tinc pocs proveïdors, però imagineu aquesta potència quan el que tinguem connectat no és una base de dades de demo, sinó que sigui la vostra pròpia base de dades de l'ERP. Anem a fer alguns exemples amb taules on tinguem una mica més d'informació. Per exemple, si anem a clients, el que li podríem dir, perquè veieu també altres maneres d'expressar-nos, és que ens llisti els clients que ens hagin comprat per sobre de 150.000 i automàticament Copilot ens tornarà aquesta informació i ens indica també la quantitat exacta, tot i que perquè és el filtre que està aplicant per les ventes. I si ens anem a la llista de productes, aquí farem uns quants exemples més. Què és el que li podríem demanar? Doncs primer habilitem la llista de Copilot i en aquest cas li demanem que ens construeixi una llista de productes per descripció que ens indiqui la quantitat disponible i el cost unitari. Som-hi? Perfecte. Doncs aquí ens està presentant la informació i vull que us fixeu que no només ens està creant aquesta espècie d'Excel amb la informació, sinó que a més ens està proposant un títol. Vale? Ens està donant un títol amb aquesta pestanya. Els punts suspensius petitets signifiquen que es tracta d'un esborrany, que no és una vista que estigui guardada. I com abans, a partir d'aquí podríem continuar a través del xat inferior preguntant-li més coses. Per exemple, ara li diem que ens ordeni de forma descendent pel que fa a la columna del cost i automàticament ja ens està aplicant aquest filtre, d'acord? I ara que hem fet 2 versions, podem veure que estem a la 2 de 2, però podríem anar endarrere a la primera iteració i recuperar-la en un moment donat. I així podríem seguir evolucionant aquesta taula tant com volguéssim. Per exemple, li podríem demanar que ara també ens mostri només aquells productes que tenen un substitut, perquè sigui, doncs, ens interessa saber
aquesta informació i automàticament el que està fent, com veieu, és marcar-nos quins camps ens mostra i ens està marcant també a la mateixa vegada els filtres directament. Això per què ens pot ajudar? No només si som nous a Business Central, sinó el fet de no haver d'estar, entre cometes, barallar-nos amb tota la informació i simplement fer una pregunta en llenguatge natural ens ajudarà a anar molt més ràpid en aquesta construcció de reporting. També m'agradaria que busquéssim la pàgina de Customer Ledger Entries i farem algun exemple més, perquè aquí sí que tenim molta informació. I el que volem fer-li ara és un exemple molt ràpid amb llenguatge natural i diem, ensenya'm què és el que em deuen els meus clients. Sense fer, ja veieu, una redacció molt polida, molt pulcra, li diem que ens digui què ens estan deient els nostres clients. I a partir d'aquí el que podríem fer és, com abans, anar-ho evolucionant. Per exemple, li volem dir que ens tregui la columna de quantitat perquè no ens està portant gaire i que ens ho separi per anys i per mesos. Que ens indiqui aquestes dates i automàticament ara ens està fent aquesta informació. I també, per exemple, li podríem dir que mogui la data cap a dalt i ho presenti en format de taula dinàmica. I també Copilot ens farà cas amb aquesta última demanda. D'acord? Què més podríem fer? Doncs podríem portar a un altre nivell aquest model d'anàlisi de Business Central amb la potència de crear a partir de qualsevol llista de Business Central una informació detallada basant-nos en paraules clau o una descripció en llenguatge natural. La limitació que té ara mateix aquesta funcionalitat és que no pot relacionar dades entre taules. Com veieu, és que ens hem de limitar la informació que tenim a la taula amb la qual estem treballant, però segur que també Microsoft a la llarga acaba inventant-se alguna cosa per afegir més potència. I a partir de finals d'any també el que podrem fer és que Copilot ens ajudi a interpretar aquesta informació i a resumir-la amb oracions concises i concretes. I deixeu-nos que continuem amb un parell de funcionalitats que, tot i que potser són menys noves, per dir-ho d'alguna manera, fa una mica més de temps que les tenim a Business Central, no per això deixen de ser menys interessant i perquè us volem ensenyar que a nivell de conciliació bancària també Copilot està disponible per ajudar-nos a fer-nos la vida una mica més fàcil. Com veieu, tenim aquest Reconcile with Copilot. Aquí el que faria seria, si realment no tinguéssim l'extracte bancari creat, doncs ens ajudaria a pujar aquest extracte d'una forma molt més ràpid. D'acord? Aquí simplement hauríem de dir quin banc i quines transaccions i ja podríem, però tinc una pàgina ja de conciliació bancària ja en curs, d'acord? Així que la obro. I aquí el que ens ajudarà Copilot és a poder fer aquest matching entre transaccions d'una forma més àgil i trobar els que no té informació. D'acord? Aquí veieu que el que tenim és el botó de Reconcile with Copilot. En aquest cas ja tenia les línies matxejades, però li dic que sí que ho faig igualment perquè per l'exemple ens servirà. I el que ens està dient és quines línies pot fer l'automatching i en quin nivell de confiança, quantes ens queden, doncs si hi hagués alguna que no estés fent el matching. I no només això, sinó que podem anar línia per línia i automàticament el que ens està dient és quina línia d'una banda de la conciliació està agafant i contra quina altra ho està matxejant, perquè veiem que coincideixen. D'acord? I una vegada ho mantenim, doncs des d'aquí ja podríem seguir amb la resta del procés de conciliació bancària habitual a Business Central. D'acord? Què més podríem fer? Un altre punt en el qual ja teníem Copilot disponible era per la creació de descripcions dels nostres productes. Podem crear una fitxa de producte des d'una imatge, però com que anem una mica de justos de temps, ens agradaria que hi hagués lloc per les preguntes, el que farem serà utilitzar qualsevol altre producte. Anem a sortir d'aquí. Ara, per exemple, anem en aquesta cadira
I el que veieu és que tenim aquí el màrqueting, la informació de text de màrqueting i que automàticament ja ens està suggerint de crear-nos aquí un esborrany de descripció per a aquest producte. En quina informació es basarà? Doncs amb la informació que tenim just aquí sota dels atributs del producte. Sense nosaltres haver-li donat cap instrucció, ja ens està fent un text de màrqueting per posicionar aquest producte. D'acord? Però no només podem arribar aquí, sinó que podem anar bastant més enllà. Li podem dir que volem que el to sigui creatiu i regenerem al final. I que volem que sigui només un paràgraf, que no volem que hi hagi un títol i un paràgraf i que volem que faci èmfasi en la sostenibilitat del producte. Una vegada tenim aquesta informació, doncs podem donar-li a regenerar i automàticament el que ens està fent és crear-nos una segona versió d'aquest esborrany i li està donant un altre to, està estructurant la informació només amb un paràgraf i està fent doncs, l'èmfasis, com havíem dit, amb la sostenibilitat. Aquí, en aquest cas, per aquí ho veuríem. Ai, ara me l'he carregat. No passa res. I anem a fer un regenerar. D'acord. I ara que ja el tenim, doncs li podríem dir que ens el desi i automàticament tindríem aquí aquesta informació que a través del connector de Shopify podríem enviar directament al nostre e-commerce. En aquest cas podríem tornar a editar i podríem també dir-li, per exemple, si volem que hi hagi algun atribut que no tingui en compte. D'acord? I ja que estic en aquesta pàgina, també us volia ensenyar que tenim, ara no tinc suficients dades amb aquesta base de dades de demo, però també tenim un altre apartat aquí pel que fa a la previsió, el forecast, que mitjançant intel·ligència artificial tenim aquesta extensió de pronòstic de ventes i inventari, que el que fa és utilitzar les dades de ventes passades per pronosticar la demanda futura. I això el que ens ajuda és a evitar que ens quedem sense producte i sense estoc. Una vegada Business Central identifica el dèficit, també el que ens ajuda és a agilitzar aquest procés de reabastiment i ens fa les sol·licituds de compra directament als nostres proveïdors per a que sempre puguem tenir l'estoc. D'acord? Com dèiem, aquesta base de dades és de demo, no tinc suficients dades i no puc veure, però el que veuríem aquí és un gràfic de l'evolució de les ventes per diferents períodes i a través d'Azure, de Machine Learning, ens podria personalitzar com volem que estigui calculant aquestes previsions. I de la mateixa manera, una de les funcionalitats que també tenim disponibles però que no us puc ensenyar perquè no tinc suficients dades és una extensió que ens ajuda a predir els pagaments que s'atrasaran. És a dir, amb l'objectiu de reduir els comptes pendents de cobrar i ajudar-nos a afinar la nostra estratègia de cobraments, hi ha una extensió a Business Central que ens prediu si hauríem d'esperar retrasos en els pagaments. Per exemple, ens diu si un pagament es retrasarà, perquè nosaltres vam ficar 30 dies, però aquest client mai ens paga 30 dies, per exemple, i aquí doncs Copilot ens llançaria una alerta de «Ei, has ficat 30 dies, però això no és realista, aquest client sempre et paga 45, m'invento», i automàticament, després d'aquest missatge, nosaltres podríem decidir d'ajustar aquests termes de pagament o el mètode de pagament d'aquest client en qüestió. I abans parlàvem de ser més àgils en el nostre treball. Deixeu-me que surti molt breument de Business Central perquè us volia ensenyar que hi ha altres eines, la Mireia ho ha dit abans també molt ràpidament. Tenim la capa de Copilot que s'afegeix a moltes altres eines de Microsoft. I sense entrar molt en detall, sí que m'agradaria ensenyar-vos com podríeu treure més partit a Power Automate amb Copilot si treballeu amb Business Central, d'acord? Tenint això en ment. Amb Power Automate, per a aquells que no ho conegueu, és una eina que ens ajuda a crear automatismes, d'acord? En el marc de Business Central doncs, ens pot ajudar a que hi hagi una certa interrelació de dades entre el nostre RP i altres eines, siguin de Microsoft o no. I el que us volia ensenyar és que també s'ha afegit aquest petit xat de Copilot en el qual podríem nosaltres demanar-li informació. Per exemple, li voldríem dir que volem un flux que cada cop que es crea un nou client a Business Central envia una actualització a Teams. I de la mateixa manera, amb aquest llenguatge natural, podem veure que ja ens està construint la base d'aquest flux, d'acord? Sense necessitat de tenir coneixements més avançats. Potser en Power Automate necessitaríem
tenir aquests coneixements una mica més avançats per fer fluxes amb cara i ulls, i d'aquesta manera ja tenim una base feta. Tenim una base que ja ens està buscant el desencadenador, que serà el trigger de Business Central, les accions, que serà que es publiqui en un canal o en un xat de Teams, i el que necessitaríem simplement quan féssim els següents passos seria indicar quin és aquest trigger, indicar quin és el xat on ha de publicar aquesta informació, i ràpidament ja tindríem aquest flux creat i disponible per estar utilitzant. I abans d'acabar també volia fer un apunt que crec que és interessant, i és que tenim disponible una eina encara més potent de Microsoft, que és Azure OpenAI Service, que el que fa és crear models d'intel·ligència artificial potents i generatius que nosaltres com a partners podem aprofitar per afegir a les nostres extensions, és a dir, al codi que modifiquem habitualment pels nostres clients. En aquest cas, el que podríem fer és que amb unes poques línies de codi l'equip de desenvolupament podria millorar certs aspectes o certs circuits de Business Central, incorporant aquesta vessant de la intel·ligència artificial. I de la mateixa manera que tenim sempre uns botons per disparar fluxes, també podríem disparar que hi hagi certa informació que vagi a cridar aquesta intel·ligència artificial i passin coses. Amb aquesta informació sí que acabem pròpiament la demo de funcionalitats d'intel·ligència artificial que a dia d'avui incorpora Business Central, però Mireia, hi ha alguna coseta més que volguéssim destacar? Perfecte. Doncs sí, com ha dit la Noemi, us ha fet aquesta demostració en anglès perquè actualment sí està disponible en aquest idioma. De totes maneres, a Office 365 sí que està disponible en tots els idiomes que veiem a la pantalla. A més, pel que fa al preu, si volem Copilot a l'Office 365, sí que hi ha una llicència addicional. En canvi, si el volem utilitzar dins de Business Central, com hem vist que ha fet la Noemi durant la demostració, està inclòs dins el preu de la llicència, o sigui, no seria cap llicència addicional de moment. A més, suposo que aquesta pregunta, si no hauria sortit, us la responem ja directament. Microsoft Copilot, òbviament, compleix amb tots els compromisos de privacitat, seguretat i compliment amb els clients. Vull dir que en aquest sentit, compliance sí que està, Copilot sí que està dins d'aquesta regulació de protecció de dades. Val, i aquesta diapositiva us l'he posat perquè veieu una mica l'exemple del futur de cap on van totes les aplicacions i tots els sistemes, i és que aquest és el release que ha publicat Microsoft per aquest segon semestre de l'any, i com veiem gairebé la meitat o més de la meitat de les actualitzacions estan basades en intel·ligència artificial, perquè veiem que realment la intel·ligència artificial ha arribat i serà bastant les novetats que ens portaran tots i cada un de les aplicacions que estem utilitzant fins ara. Val, i ara el Sergi ens explicarà una miqueta el kit digital. Vale, merci. Doncs el kit digital és una iniciativa del govern d'Espanya que bàsicament és una ajuda per fomentar la transformació digital en tant pimes com microempreses com autònoms. Una mica el funcionament o el flux és que les empreses o els autònoms sol·liciten aquests bonos i un cop se'ls hi assigna són uns diners que poden gastar, diguéssim, o invertir en empreses agents digitalitzadores. ¿Vale? Aquestes empreses ofereixen diferents tipus de solucions, des de pàgines web, facturació electrònica. Una de les solucions que també es poden, diguéssim, invertir els diners és amb llicenciament, és a dir, són llicències que duren d'un any, que, per exemple, amb el cas de Copilot o de Microsoft, podria aplicar. Hi ha diferents tipus d'ajudes en funció del tamany de les empreses, van des de 0 fins a 3 treballadors, que és el tram 1, és fins a 3.000 euros. De 3 fins a 10 treballadors és de 6.000 euros i de 10 a 50 treballadors és de 12.000 euros.
Sí que és veritat que ara, per exemple, ha sortit una nova, diguéssim, una nova convocatòria que els autònoms o microempreses tenen fins a 1.000 euros per poder-se gastar amb un ordenador. I llavors, bàsicament és això. Llavors, aquí des de la Cambra de Comerç oferim aquest servei gratuït per poder tramitar les ajudes, bueno, per poder sol·licitar-la i poc més, la veritat. Perfecte. Doncs no sé, Sergi, si ha arribat alguna pregunta No, ara que és el... puguem repassar plegats. Ah, Ara tinc sí. jo. Perdó, que no estava trobant. Vale. Doncs no, de moment no ha arribat cap pregunta. No, no sé si algú té algun dubte. Mm, mm. De totes formes, si us sembla bé, Mireia i Noemí, deixeu el correu electrònic que podeu compartir amb els assistents per si tenen qualsevol dubte. Després Sí, nosaltres clar. aquí des de la Cambra de Comerç tenim un canal també de comunicació que ara mateix us compartiré l'enllaç, on és un formulari, qualsevol dubte que tingueu referent al kit digital, que sapigueu que us podem ajudar, tant de forma remota com de forma presencial. I, bueno, gràcies per la vostra assistència. Espero veure si hi ha hagut algun dubte. Espera, t'estic deixant, com deia Sergi, aquí Perfecte. el nostre correu electrònic per tothom. I al final, sí, com bé deia el Sergi, si hi ha preguntes a posteriori, perquè al final també som conscients de que avui volíem aprofitar l'estona que teníem plegats i hem llançat molta informació, doncs si surten preguntes a posteriori no dubteu en contactar-nos i estarem encantats de respondre'ls o de revisar algun punt si ha quedat dubtes. D'acord? També segurament si aquest webinar el plantegem després de l'estiu, segur que hi ha moltes altres coses que ja som capaços també de fer més àgil d'explicar, així que això ho hem d'entendre com un work in progress que contínuament aniran millorant, no només el Copilot per Business Central, sinó, com deia la Mireia abans, qualsevol altre Copilot que existeixi per productes de Microsoft. Així que us animem a que estigueu pendents d'aquestes novetats i que no deixeu passar per davant l'oportunitat de ser més eficients i d'anar millorant els vostres processos gràcies a aquesta ajuda intel·ligent. Sí, perquè jo vaig, per exemple, Noemí vaig provar el Copilot farà uns mesos i vaig veure que, bueno, encara, bueno, que s'havia de treballar bastant encara, el Copilot. T'estic parlant de potser fa 5 o 6 mesos. No, fa 4 mesos o així que ho vaig provar. Imagino que van traient actualitzacions i que va millorant bastant, Sí, clar, aquí hem de no? tenir en compte que cada copilot és, entre cometes, un producte diferent. És a dir, no és el mateix el copilot que hi ha per Word, que el que hi ha per Business Central, que el que hi ha pel correu electrònic. Aleshores, cadascun té el seu propi llistat de novetats, com per exemple us ensenyava la Mireia ara fa un moment. Aquestes d'aquí són les de Business Central, d'acord? Les àrees d'inversió de Business Central per la propera versió que surt a l'octubre i la meitat de les quals tenen referència a intel·ligència artificial. Aleshores, sí que d'una banda tenim públic quin serà el roadmap dels diferents productes i podem anar veient com millorarà i el que podem donar per segur és que a cada nova versió de tots els productes que Microsoft va traient hi haurà novetats i hi haurà millores perquè ara mateix és el punt diferencial respecte a altres possibles competidors, tant a nivell d'ofimàtica com també, per exemple, a nivell d'RP. Perquè, per exemple, els copilots dels diferents productes estan integrats entre ells? Ara mateix et refereixes a si podem demanar amb un mateix eina que faci coses a Sí, per diferents... exemple, estàs al PowerPoint i vols fer una presentació sobre els resultats del 2024 i vols que entri dintre de l'ERP i t'agafi les dades del 2024 i te faci un gràfic. No sé, així, un exemple. Ara mateix no, és a dir, aquest nivell Vale. d'interconnexió encara no el tenim. Ara mateix cada copilot és capaç d'actuar sobre l'eina sobre la qual està posat, d'acord? Però, bueno, sens dubte Pues seria ho una bona imagino, idea sí. i veurem si Microsoft ho portarà cap aquí. També el que hem de tenir en compte és que una cosa és el copilot genèric que tenim als diferents productes, d'acord? Però després també hi ha el que us explicava de l'Azure OpenAI que se li diu, que és simplement com si compréssim un espai per fer el símil de xat GPT només per nosaltres i aquí nosaltres pugem les nostres dades i aquí sí que som capaços de poder anar molt més enllà i seria com un GPT a l'uso.
no? Perquè ens Vale. entenguem. Llavors, això per les empreses que volen anar molt més enllà ja està disponible i per la resta que comencen, doncs potser el Copilot estàndard normal és més que suficient per una primera introducció. Vale. I què és com el xat? És a dir, entrenes com el ChatGPT però amb les dades de la Però amb totes les teves dades de la teva empresa de la teva completament empresa. segures i aïllades. Vale. Sí. Correcte. I llavors allí sí que li pots dir, vull que em busquis les tendències de... És a dir, coses que de moment el Copilot de Business Central segurament no arriba encara. Vale? Perquè és a més a tasques una mica més senzilles, però que ja ens treuen feina i ens aporten valor, però l'altre és molt més potent perquè es connecta totes les nostres dades empresarials a un motor d'intel·ligència artificial. I això sí es poden connectar en temps real o és... Sí, és a Estan temps real, connectats a tot temps està real, al no? núvol, sí. Vale. Tot està al núvol, tant Office 365 està al núvol, Business Central és al núvol i tota la capacitat de la intel·ligència artificial, ja sigui de Copilot, com d'això que us deia de Azure o OpenAI, també és al núvol, per tant és en temps real. Vale, vale, merci. I tant. Bé, doncs, si no hi ha cap més dubte, res, que sapigueu que, bueno, que la presentació serà gravada, bueno, ha estat gravada i la penjarem al nostre canal de YouTube, llavors us compartirem el link un cop estigui pujada juntament amb una enquesta de satisfacció. Llavors, bueno, moltes gràcies a la Noemi i a la Mireia i a tots els assistents i ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies a tots, que tingueu bon dia. Gràcies, Vale. que vagi bé. Adéu. Adéu. Adéu.